porto i he fet dos assajos. Ah, ja vam assajar. I si no dic res, què fem? No parlar és una manera de parlar. Molt honorable senyor president del Parlament. Sé que estan aquí darrere, eh? Que... Molt honorable president en funcions, autoritats, senyores i senyors diputats. En compliment de l'encàrrec rebut pel president del Parlament, m'he de presentar davant d'aquesta cambra per formalitzar la meva candidatura per ser investit 135è president de la Generalitat, presentar el programa que l'acompanya i demanar-lo, si s'escau, la seva confiança. Hòstia, és que no pico molt. Tranquil. Vostè quina explicació hi troba? Li fa por decebre. Decebre? No està a l'alçada de les expectatives. No, ja sé què vol dir decebre, eh? Aviam, no se m'ofengui, però... Podem fer l'esforç de no especular i cenyir-nos els fets objectius? Aquí tenim un nas que pica, el meu, i un doctor, vostè, que m'ha receptat alguna coseta per la picor. Punt. Ja està, no hi ha més, eh? Que llegir no ens faci perdre l'escriure. Oi que m'entén? Sigui que no vol admetre que li fa por decebre.